Racons de Sant Fost. Benvinguts. Escoltem a la Núria Villas. Bones. Encetem la secció llegendes, rondalles, cantarelles i... comencem. Abans, la vida a les cases de pagès venia marcada per les estacions, fins i tot pels dies serens o de pluja. La dècada que va de 1940 a 1950 eren anys de tristesa i privacions. A moltes famílies explorava la pèrdua d'algun ésser estimat a la guerra. Tant és que fos d'un bàndol com d'un altre. L'absència era la mateixa. A moltes cases vivien plegades 3 generacions, ja que els avis s'estaven a casa fins al seu traspàs. Es procurava que si es tenien fills, el més gran, quan es casava, es quedés a viure a la casa, seguint l'ofici dels seus avantpassats. Si només es tenien filles, passava el mateix. Aleshores era el gendre que agafava les regnes de la casa. Quan faltaven els grans, els nens ja creixien en aquest ambient de respecte. A casa, el primer plat que es posava a taula era per a l'avi, el segon per al pare, i així successivament per edat. Cadascú tenia el seu lloc, tant a taula com al costat de la llar de foc. La manera de viure era molt senzilla i sense presses. Les llargues nits d'hivern es passaven a la vora del foc. No hi havia cap altra distracció que la ràdio, i això no a totes les llars. Els nens, quan tenien els deures de l'escola fets, es posaven als genolls de l'avi, els contant les històries 1000 vegades repetides de fets ocorreguts al poble, i també de les famílies que hi vivien, així com les tradicions, supersticions o creences d'aquells temps, que n'hi havia moltes. Els pares també seguien amb els seus contes i tradicions orals, que d'aquesta forma es transmetien de generació en generació. Per això se'ls anomena contes de la vora del foc. Avui us explicaré una cantarella sobre els tresors amagats. Segons es deia, a cada masia antiga del poble, o almenys a la majoria d'elles, hi havia algun tresor amagat, generalment en forma de monedes, d'or i plata, sempre dins d'una olla, i enterrat al peu d'algun arbre ja desaparegut molts anys abans. Per això ningú no el trobava, i així continuava la llegenda. Una d'aquestes històries era un tresor que es creia que estava enterrat entre les arrels del roure gros de Can Torrents de la plaça. El roure, segons m'havien contat, sí que havia existit i era tan gran que es necessitaven 4 homes adults amb els braços llargs per poder-lo abraçar. Segons deien, en aquells anys de la segona meitat del segle XIX es creien tant això del tresor que arrencaren el roure per a fer llenya, però del tresor res de res. Expliquen també que després de la Guerra Civil Espanyola va caure un llamp en un camp proper a Can Torrents. I com que es creia que els llamps cauen prop de tresors, o si més no, ho creia la gent de Sant Fost de Campsentelles, s'afanyaren a obrir-hi forats per trobar el tresor. I només aconseguiren destapar una antiga bota de vi, abans de l'època de la filoxera. També era molt popular la història d'una olla plena de monedes d'or enterrada al peu de la ginesta grossa de Mas Llombar. De la masia de Mas Llombar hi ha una rondalla que afirma que a la casa que havia estat refugi de persones que eren perseguides hi havia un llit de força alçada, al que s'hi pujava per una escala molt ben feta i de plata. Aquesta escala deien que es trobava amagada a la soca de la ginestera més grossa de les rodalies de la casa. Els boscaters, que passaven llargues temporades al bosc fent llenya, va resultar que van a començar a mirar i a revisar totes les ginesteres,
un munt de ginesteres de gran mesura i mai la van trobar. Fins i tot diuen que tenien assenyalades les ginesteres que havien anat excavant, però de l'escala de plata, res de res. La masia de Mas Llombart també amaga una altra llegenda, que pot ser un ressò de la pretèrita riquesa de la casa. Conta d'aquesta antiga masia que la campana que hi ha a la façana té un poder màgic i que aquest poder ve des de que hi habità a la masia el mallorquí, ja que deien que la persona que s'atreveixi a treure la campana del seu lloc es tornarà boja. Ara per ara, la campana continua presidint la façana de la masia de Mas Llombart. Potser ningú s'ha atrevit mai a baixar-la? Aquí tenim un interrogant. Totes aquestes llegendes i cantarelles he pogut explicar-vos-les gràcies al treball i recull d'en Jaume Torrents i Sunyol, d'en Jaume Rifà i Soler i d'en Xavier i Ferran Pérez Gómez. I res més per avui. Us deixo somiant amb els tresors amagats de Sant Fos. Fins la propera!